És per una aquesta, perquè si és per una aquesta ja et dic que no... Mira... Uns premis? Ah, sí, passa-me-la, passa-me-la. Hello? Yes? A pleasure to talk to you as well, yeah. Wow. No, no, thank you. Well, yes? Yes, I know these awards. That tells me something. Oh, great. Yes, thank you. Thank you. Oh, play with you. Ferrer, flipa. A què no saps qui m'ha trucat? Ah, t'han trucat a tu abans? Mola, no? O què? Hòstia, si mola. Ei. Què fas així? És massa arreglat? Massa poc? Però si són demà. Els premis són demà? Millor. Així m'entreno. És que no sé què he de dir, tio. Tu no estàs nerviós? La naturalesa em calma. Què dic? Eh? Què diré? M'escoltes o no? No. Escolto la naturalesa. Escolta-la i ho sabràs. No m'ho està dient, eh? No. Tu no estàs nerviós, tio. No tens sentiments. Perdona. Només tinc sentiments, però calmats. Sóc dionisíac, però contingut. Eufòria freda. Disbauxa interna. Llepo la vida. No la xupo. La llepo. La llepo? No la xupo? La llepo. No la xupo. La vida. Deixa't de merdes, tio. Tu què diràs, el discurs? Però quin discurs? El discurs? El discurs? Deixa't de xupar-la i llepar-la tant i escolta'm, tio. A qui li dedico el premi? Qui s'ho mereix més? Qui és el teu déu? No sé, ho he de pensar. Ho he de sentir, saps? Pensar, sentir. Apolo, Dionís. Aranja? Aranja? Ah, pomelo, sí. Però com faig el discurs, saps? Fes-lo. Ara? Ara. No. Que tenim vergonya. No. Això és la piltrafa humana. Ets piltrafa humana. No sóc piltrafa humana. Ets piltrafa humana. No. Cacota. Cacota, piltrafota, infantilota. Vergonyota? No. Va, fes-ho. Ah, mare, sí. Thank you. I want to dedicate this... Perdó, és que en anglès... No. Vull dedicar aquest premi a la Martínez. És cursi, no? Als meus pares... És que és molt monyes. A les millors ments de la meva generació. Això està bé, no? Original. No sé, tinc una llista de propostes. Mira, massa gent. Qui és més important? Llistes. Maquilleu la buidor amb abundància. Baudelaire. O Voltaire. O Marie Claire. La teva vida és un buit. Sobre 10? Ah, està molt bé, no? És un buit. Amb què l'omples? Amb premis infantils? Amb vermut. Què té de dolent una llista? Deixa't de llistes. Què és el més important? Jo. Jo, clar. Jo em mereixo aquest reconeixement, no? Clar. Ui. Martínez, vindràs als premis, al final? No, és que són demà. Bueno, no t'ho he dit perquè és que no ho sabia. Torna-ho a canviar, doncs. Ah, bueno, jo no ho puc canviar. Jo sí que no ho puc canviar, home. A veure, és que sempre tens feina, sempre tens feina. Maquilleu la buidor amb abundància, de veritat. Ha penjat? Tens raó, tio. M'ho he de dedicar a mi. Jo he de valorar més lo meu, que per mi m'està donant molt subidon, eh? Me'l dedico a mi. Amb dos collons. I tu? Jo a tu. Per mi ets molt important. Et vull donar les gràcies. Ens enrotllem o què? Ho estic dient de veritat. Per mi ets molt important. No ets un amic. Ets l'amistat.
Ah, no, no. Per mi també, jo te'l dedico a tu, també. Escolta, no passa res. Tu ets més tiranegüista, ens complementem. I escolta, demà ves això de la Martínez, i així no s'enfada, no val la pena. Tot per aquests premis. Home, no, no. Són uns premis molt importants. I internacionals. Saps què són els premis? Home, els premis són una felicitació de Nadal de l'univers. És com una mena d'aplaudiment còsmic. Són els premis a l'escola. No pillo la metàfora. No és metàfora. Són els premis de final de curs a l'escola. En anglès? De la classe d'anglès, el vídeo que vam fer. Ja ho sabies, no? Sí. Sí, no. Del col·le, sí, en anglès. D'acord. Però, de fet, no hi ha premis petits, no? Ni els premis dels nens petits són petits. Això està. Al final, els premis reals són altres coses. Sí. Com ara? L'amistat. Sí. No, no, això sí, per mi també, l'amistat. Cuidado. Està bé dir-ho de tant en tant. No? Massa explícit, no? Seria com xupar-la. Millor llepar-la, tens raó. Salut, sí, campion. Salut.